presentaré. Abans d'algunes actuacions acostumo a fer-ho. I començo dient: bona nit, soc Montserrat Carulla, actriu catalana i independentista. I afegeixo, però el meu independentisme no va contra ningú. Admiro la cultura, la llengua del poble espanyol. Però l'estimo i l'admiro i la vull al meu costat com a amiga, però amiga en llibertat. La meva vida ha estat la vida d'una dona treballadora que va començar a enfrontar-se a la vida als 15 anys i que des d'aleshores no ha defallit. Han estat 67 anys de treball continuat i d'aquests anys 52 a dalt dels escenaris o els platós. Detesto la falsa modèstia i per això no tinc cap pudor de dir-me: molt bé, Carulla, si haguessis de començar ho tornaries a repetir. Jo procuro no mirar gaire enrere perquè penso que el passat ja no es pot modificar i que la il·lusió ja no s'ha de perdre mai, perquè el millor futur pot arribar quan menys t'ho penses. I no solament en l'aspecte personal, sinó també en el social i en l'identitari. I jo, com aquell somiador americà, també he tingut un somni. Un somni que voldria que fos aviat una realitat. Veure la meva terra justa socialment, pròspera culturalment i lliure nacionalment. Gràcies. Bon vespre. Benvinguts a la concentració per les preses polítiques, les exiliades i les represaliades que organitza la plataforma Gràcia i Llibertat. Hem volgut començar avui amb un sentit record a la Montserrat Carulla, que ens va deixar la setmana passada, no sense polèmica pel tracte de la notícia TV3 que va denunciar el seu fill Roser Peña. Amb les seves paraules hem volgut homenatjar el seu compromís i la seva memòria. Descansi en pau mentre nosaltres seguim les lluites compartides. La setmana passada... Hola. La setmana passada va ser especialment prolífica en la materialització dels atacs a la llibertat i la repressió desfermada. Des de l'administració d'injustícia, des de la mateixa Generalitat i els Mossos, ja tan poc nostres com la TV3 que dèiem abans, des de les agressions directes dels cossos policials i dels feixistes, cada cop més indistingibles, tot al servei de la desmobilització, de la por en la que ens volen sotmesos. Des de Meridiana Resisteix van arribar notícies d'aquestes agressions que pretenen malmetre un dels exemples més potents d'organització popular del nostre país. També es va publicar la sentència infame pels acusats del tall de la ronda a la vaga del 8N de 2017. En Moisés, un any, i en Francisco Garrobo, 3 anys i mig, en un procés que posa en dubte sever el dret inalineable a la justícia igual per tothom. El seu grup de suport, Solidaritat Perifèrica de Nou Barris, va fer, si recordeu, el seu primer acte públic fora de Nou Barris en aquesta mateixa plaça.
Si llegiu l'entrevista que avui publica a VilaWeb el Francisco, tornareu a trobar aquesta persecució dels moviments populars de lluita i resistència. També vam veure com el molt democràtic Tribunal Constitucional inadmitia a tràmit el recurs d'empara d'en Pablo Hasél contra una de les diverses sentències que té, quedant a l'espera de l'ordre que el porti a presó immediatament. Una altra víctima exemplar a qui, silenciant-ne la veu crítica, espera silenciar-nos-la a totes. I per acabar-ho d'adobar, la setmana acabava amb la publicació de la sentència a l'Adrián Sas, el militant independentista de Vilafranca, acusat d'agressió a un policia l'1 d'octubre de 2018. 3 anys i mig més, en aquest cas agreujat per l'acusació particular de la Generalitat i els Mossos. Ara mateix s'està fent una manifestació a Vilafranca. Això de les agressions a policies ja ve a ser un costum. Recordeu en Dani Gallardo, per exemple. Però quan les agressions venen dels mateixos cossos policials o dels escamots feixistes al servei dels interessos de la repressió, poques acusacions institucionals trobareu. Per tot això, avui hem volgut anomenar aquest dilluns persistència, resistència, llibertat. La llibertat del Pablo Hasél i de tots els condemnats i exiliats per exercir la llibertat d'expressió. La resistència amb els companys de solidaritat perifèrica contra les acusacions injustes que condemnen a uns i ens condemnen a tots. La persistència de la lluita popular al carrer com la via més potent que tenim per seguir en la lluita i fer-la visible. Contra la desmemòria, contra la por, avui de la mà de Meridiana Resisteix. Ara mateix, mentre som a la plaça, a Meridiana fa 273 dies. 273 dies ininterromputs que lluiten per tots plegats. Gràcies per venir avui a la plaça. Benvinguts, companys de Meridiana. Benvingut, David. Bona nit, companyes. Gràcies per acollir-nos aquí. Veig que aquí esteu molt preparats, teniu coses escrites i tot això. Jo vindré una mica a pelo, com cada dia anem a la Meridiana. Anem a la Meridiana cada dia sense saber què ens passarà. No sabem quin dispositiu policial tindrem, què ens trobarem de persones que passin per allà provocant, traient-se les mascaretes, passant amb patins per mig de del tall sense aturar-se, intentant atropellar la gent i provocant. Com bé sabeu, portem més d'un any, molts dies allà passant fred, van passar el Glòria allà, i a part d'això hem sofert tot el tipus de repressió de gent que passava per allà, de les forces de seguretat de l'Estat, perdó, de les forces de seguretat de la Generalitat, i de la Guàrdia Urbana de Barcelona. Tot això va arribar a un colofón la setmana passada. La setmana passada només comença el tall. Una persona va entrar al tall, va intentar provocar, quan es va veure una miqueta acorralada, va agredir a una noia que estava al costat, allà al costat, sense fer res, i li va obrir el cap. Bueno, van passar coses com les que acostumen a passar en aquests moments, i el bo i el collonut va ser que quan van anar a fer la denúncia, l'atestat no existia. I per què no existia? Perquè aquesta persona era un membre de la Guàrdia Urbana de Barcelona. Aquesta persona es va dedicar a provocar, a intentar pegar la gent, va pegar la gent, i després dije, a mi no me hagáis nada, que soy compañero. Bueno, seguimos en el TAI como cada día, y el miércoles igual, personas pasando entre medio del TAI, intentando agredir a las personas más débiles que están allí, y agredieron a una persona que va con bastón y que todo el mundo por aquí conoce porque está en muchos actos reivindicativos. ¿Qué os quiero decir con esto?
de que a nosotros lo hacemos por nuestros presos políticos, por la libertad de nuestro país y por conseguir una república catalana. Pero nos estamos dando cuenta que igual nuestras instituciones no nos apoyan todo lo que nos deberían de apoyar. No hemos salido en ningún noticiario últimamente y cuando salimos es para ir a la contra. Incluso sabemos que el día 9 del próximo mes de diciembre hay convocada una manifestación en la Meridiana en contra de los cortes de la Meridiana. Y uno de sus promotores es la cabeza visible del FNI PENSOE, un grupo fascista. ¿Qué pasa? Que por lo que dicen, les han dado autorización para hacer la manifestación donde nosotros lo estamos haciendo al lado nuestro, intentando no evitar provocaciones. No nos ayudan, no nos ayuda nadie, somos nosotros solos los que estamos allí. Entonces, nuestra lucha, creemos que es la lucha de todos y es la lucha por nuestra república. Entonces, por mi parte solamente y por la parte de Meridiana Resistéis, donar-vos las gràcies per haver-nos donat veu amb aquest espai reivindicatiu que cada dilluns feu i només dir-vos una cosa perquè tingueu en compte. Aquesta tarda, quan hem començat el tall, només érem 46 persones a la Meridiana. Quan a vegades comencem el tall i ni la Guàrdia Urbana ha tallat la circulació. Res més, només que donar-vos les gràcies per haver-nos deixat parlar aquí una miqueta i convidar-vos a tots vosaltres a que quan vulgueu teniu la Meridiana per vosaltres i teniu el micròfon obert allà. Gràcies a totes, visca la Vila de Gràcia, visca Catalunya Lliure. Gràcies, David. Gràcies, Meridiana. Ja ho sabeu, els dilluns aquí, però tota la resta de dies, a partir de 7:45, a Meridiana sempre hi faltarà gent i sempre hi trobarem gent. Durant aquestes dues setmanes darrere, us hem comentat que estem preparant una setmana antirepressiva pel mes de desembre. Serà del 14 al 21. No només a Gràcia, sinó amb tota la gent que organitza actes com aquest i que s'hi vulguin afegir. A Gràcia tindrem dos dilluns especialment dedicats a això. També tindrem una de les conferències antirepressives que aquest cop estarà dedicada a la deriva repressiva i la salut mental. Hi haurà la marxa de torxes tradicional del dissabte. Meridiana també prepara un acte. La plaça del Rei i la Cruïlla de Girona també estan confirmats i encara en falten molts. La nova coordinadora antirepressiva de la que formem part està treballant-hi intensament. Cada dia es dedicarà a un dret fonamental atacat sistemàticament per la repressió: la llibertat d'expressió, la dels moviments nacionals, el dret a la vivenda i a la lliure circulació de persones, el dret a protesta i a la vaga. Persistim i resistim. Si voleu col·laborar-hi, recordeu enviar un correu electrònic a gracialibertat@gmail.com. I parlant del dret a protesta i del dret a la vaga, el 7 d'octubre de 2019 van venir a la plaça la gent de Solidaritat Perifèrica, activistes principalment de nou barris i que venien a denunciar el cas del Moisès i del Francisco. Les samarretes solidàries que van vendre aquell dia tenien un lema: la repressió no ens atura. Els repressors tampoc s'han aturat. Ho veiem dia sí, dia també, i a la plaça hem seguit portant testimonis de totes aquestes repressions, perquè davant l'agressió indiscriminada a la llibertat de tots no val el silenci. Cal persistir, cal resistir, cal seguir fins que siguem lliures. Savis en resistències de molts anys, de moltes lluites antigues i noves, que en el fons no deixen de ser una única i sola lluita contínua, són la gent de Nou Barris i entre ells Solidaritat Perifèrica. Benvinguts de nou a la plaça, Mireia, Assun, Ignasi. Bona tarda. Gràcies a totes per venir, malgrat ens agradaria no haver de ser aquí explicant la situació que venim a denunciar. Però bé,
ja que hi som aquí per començar, volem enviar tot el nostre escalf i una sincera abraçada al Garrobo, al Moisès, les companyes de 8.000 motius, les detingudes del 23S i de Perseguint el Feminisme, la Paula, la Tamara, l'Adrià Carrasco i a la resta de companyes represaliades per defensar els nostres drets i llibertats com a classe i poble. Avui, però, també volem recordar i tenir en consideració molt especial a l'Adrià Sas, company de Vilafranca del Penedès, qui aquest cap de setmana hem sabut que està sentenciat a 3 anys i mig de presó, total per participar en les protestes del primer aniversari de l'1 d'octubre. No està sol, Adrià, també som aquí per reivindicar-ne l'absolució. També volem mencionar Pablo Hasél, que està pendent del decret d'ingrés a presó, després que el Tribunal Constitucional hagi admès un recurs d'empara a una sentència que el condemna a més de 5 anys de presó. El nostre rebuig rotund a aquest fet, que atempta també als drets i llibertats democràtiques. I volem fer arribar tot el nostre suport a Hasél. Dit això, explicar-vos que parlem com a membres de Solidaritat Perifèrica, un grup de suport antirepressiu de Nou Barris, que té la missió de respondre a casos repressius i d'afrontar la necessitat de donar cobertura i acompanyament a companyes represaliades. Des de Solidaritat Perifèrica vam decidir organitzar-nos, conscients que la repressió és una eina que usen les estructures d'Estat contra les dissidències i sovint amb intencionalitat partidista. Conscients també que la repressió no neix l'1 d'octubre, afecta més enllà del procés. Des de Solidaritat Perifèrica oferim suport antirepressiu a diverses reivindicacions socials, com l'independentisme, la defensa del dret de l'habitatge o l'antifeixisme. Som també coneixedores de primera mà que la repressió té impactes, situacions dures i complexes que ens fan connectar amb pors, angoixes, incerteses i impotència. La repressió enrabia i entristeix, i angoixa especialment quan afecta en primera persona o a persones properes. Però que la repressió ens impacti no vol dir que ens aturi, ni molt menys. Des de Solidaritat Perifèrica defensem que la repressió no només no ens atura, sinó que ens agermana. I per això, perquè ningú quedi enrere, apostem per estar organitzades davant la repressió, denunciant-la i fent-la visible sense normalitzar-la, i creant vincles de solidaritat i suport mutu que ens fan més fortes. Estem fent costat i acompanyant el cas de la vaga general del 8 de novembre del 2017. Des de l'inici, aquella va ser una jornada de vaga amb grans mobilitzacions arreu del territori, i portem anys veient com la repressió augmenta a major mobilització popular, com una forma del règim d'intentar sotmetre'ns a base de cultura punitiva. Des del col·lectiu vam viure amb xoc el coneixement de la sentència condemnatòria pel Garrobo i Moisès, i ens desperta una gran preocupació. Perquè són els nostres amics i companys, també perquè podríem ser qualsevol de nosaltres, i especialment perquè atempta drets tan fonamentals i imprescindibles per una democràcia com el dret de vaga i manifestació. Com venim explicant des del principi de la campanya, fer vaga és un dret i ens sembla completament arbitrari considerar delicte una manifestació emparada per un dret essencial com és fer vaga. Ens hi juguem molt col·lectivament. Estem vivint un retrocés flagrant de drets i llibertats. I és especialment greu que la sentència del Garrobo suposarà la primera pena, o suposaria, no suposarà, la primera pena amb ingrés a presó per un activista de base social per protestes post-1 d'octubre. Però no ho permetrem. A més, pel cas del Moisès, és rellevant destacar com un motorista vinculat a l'extrema dreta va reaccionar de forma agressiva contra les companyes de tall concentrades a la ronda en aquella jornada de vaga. Motorista qui, sota provocacions i falsedats,
ha obert una altra causa per la qual a Moisés s'exposa a una pena de 5 anys de presó i 38.000 euros de responsabilitat civil, tot per un muntatge feixista. Per si no fos prou, en Moisés i la seva parella també han estat rebent assetjament i amenaces per xarxes socials arrel del muntatge que denunciem. Escandalós, i això ens connecta amb quan es diu o diem l'antifeixisme és cosa de totes, perquè cada una de nosaltres ens implica la defensa dels drets i llibertats democràtiques. Fa 2 anys vam participar en una campanya antirepressiva anomenada Obrim camins de llibertat, en la qual recolzàvem els 4 companys encausats per la vaga general del 8 de novembre del 2017. En aquesta mateixa línia d'obrir camins de llibertat, i tal com ho comentem en el manifest conjunt amb Alerta Solidària, la sentència serà recorreguda fins que ens reconegui els drets vulnerats i l'absolució dels 2 condemnats. Ens volen atemorides i submises, perquè ells saben bé que si tot el poble organitzat sortim al carrer, som imparables. Ho hem demostrat l'1 d'octubre. Ho hem demostrat la setmana de les sentències, a cada desnonament aturat, que a Nou Barris passa molt sovint, a les massives mobilitzacions feministes i amb el moviment Black Lives Matter. I seguirem demostrant-ho cada dia. Ens volen passives i callades. Pretenen que no lluitem ni reivindiquem els nostres drets. Drets conquerits gràcies a les lluites que ens han precedit, a qui volem retre homenatge. Però volem deixar ben clar que seguirem plantant cara a la repressió i al règim. Amb solidaritat, resistència i suport mutu ens trobaran alçades. No claudiquem i exigim l'anul·lació de la sentència per la llibertat de les campanyes represaliades. Per acabar, dir-vos que el proper dia 14, a la seu del districte de Nou Barris, convoquem a una concentració de suport a en Garroba i a Moisès. Aquell dia hi ha Consell de Districte i la pretensió és que totes les forces polítiques, evidentment ja sabem perfectament qui no recolzarà, qui no donarà suport, però la pretensió és que les forces polítiques del districte es mullin i donguin suport i es posicionin enfront d'aquest acte repressiu. També dir-vos que avui en Garrobo li hagués agradat molt estar aquí. Avui justament, això que dèiem fa un moment, de que la solidaritat ens agermana, ha anat a Vilafranca a donar suport d'acompanyament en el SAS, perquè un cop més doncs, la força ens uneix i aconseguirem molt més totes unides com sempre. Qui sí està avui aquí i amb orgull i emoció us vull presentar és en Moisès, lluitador de Nou Barris. Moisès, sisplau. Moltes gràcies per ser aquí. Volia aprofitar que he vingut per això, donar gràcies per el suport i així de pas me'n vaig entrenant perquè pel que es veu a partir d'ara hauré de parlar molt en públic i no estic gaire acostumat. De pas aprofito per explicar una mica el meu cas, ja que algun mitjà de comunicació ha dit que jo eludia la presó i ja ho donava per fet. I per desgràcia no estan així. De moment m'han condemnat a 1 any, però tinc un altre judici pendent per al qual em demanen 5 anys, i com ja han dit les companyes, i a més són 38.000 euros de responsabilitat civil. També tinc una notícia fresqueta que s'ha sabut fa poc, que resulta que se'm jutjarà a la mateixa sala i a l'audiència provincial. O sigui que podeu anar traient conclusions vosaltres mateixos. I això que només era per explicar que possiblement jo estigui en la mateixa situació que està el Garrobo ara mateix d'aquí 6 mesos, 7 mesos, que és el judici és el mes de juliol, i veient com funciona la justícia no tinc gaires esperances de que sigui absolutòria la sentència. I també aprofitar per donar un record sobre les milers de persones que estan encausades, represaliades per les diverses lluites socials. Moltes gràcies a tothom. Gràcies.
Moltes gràcies als músics i als fotògrafs de la plaça, a les companyes i companys de Meridiana Resisteix i de Solidaritat Perifèrica. Ens volen espantats, reclosos, masells i porucs, però cal tenir-ho clar. La por és la seva, la de perdre el seu poder, els seus privilegis. Per això els espanta la nostra democràcia, la llibertat. Els aterroritza la nostra lluita persistent i resistent als carrers i a les places. I per això hem de seguir. La setmana passada ens va arribar el comunicat dels grups de suport al raper Pablo Hasél, amb motiu de la inadmissió del recurs d'empara. Inadmissió. Això vol dir que no han tingut ni la dignitat ni la vergonya de mirar-s'ho. Com un criminal més. Es renten les mans tacades d'infàmia. El comunicat diu així. Hoy el Tribunal Constitucional ha notificado a la defensa de Pablo Hasél que inadmite a trámite el recurso de amparo que presentó contra la sentencia del Tribunal Supremo que le condena a 9 meses de prisión y más de 5.000 euros. Aquesta condemna se suma una altra de 2 anys de presó pels mateixos motius, sense comptar amb els nombrosos judicis que té pendents per la seva militància política. En definitiva, Pablo podria arribar a entrar i estar-se més de 5 anys en presó si no ho impedim. Llibertat Pablo Hasél. Amnistia total. I fins aquí avui, un dia més, un entre tants. Un altre dia necessari. Un altre dia de trobar-nos i solidaritzar-nos. Un altre dia de fer el que cal i el que cal seguir fent. Recordeu que encara tenim oberta la caixa de resistència pels multats, pel mural de Siracusa i per altres accions de gràcia i llibertat. Al respecte, dir-vos que hem tornat a enviar una carta al senyor Eloi Badia, rebutjant el seu silenci. Com l'hem enviat aquest matí, deixem-li uns dies perquè respongui. Però si pensa que ens n'oblidarem, va ben servit. Estarem atents al cas de l'Adrià Sas. De moment, només recordar el que precisament han dit els companys de Meridiana per convocar el seu acte d'avui. Acusat per Jordi Arasa, mosso d'esquadra condemnat per lesionar manifestants. Condemnat amb proves de les que no se sabia respectar la cadena de custòdia, negat el dret de presumpció d'innocència, traït per la Generalitat de Catalunya incomplint la promesa de retirar la seva acusació o algun dels càrrecs, humiliat pels grups de govern i rebent les difamacions de la portaveu de la Generalitat. Recordeu també els dimecres a la plaça del Rei. Recordeu tots els dies a Meridiana, insistim. Recordeu que arreu dels països la gent resisteix i persisteix. Per exemple, el CDR barcelonès, dimecres a les 12, convocat a la plaça Sant Jaume per aturar la repressió. També hi ha una mobilització preparada per quan toqui, quan el Suprem denegui el tercer grau a tots els presos i preses polítiques. Aquesta és la convocatòria. El dia que el Suprem denegui el tercer grau als presos i a les preses. Ara, abans del comiat definitiu, la Carme Sansa us llegirà un petit escrit de la Maria Aurèlia Campmany. Perdona? Ah, la presó és Batràs, la presó de dones. La Carme Sansa us llegirà un fragment
de l'obra que jo vaig tenir el plaer d'interpretar en teatre i per la tele sobre el Francesc Layret, advocat dels obrers de Catalunya. Avui fa 100 anys que el van assassinar a través dels empresaris, els que cobraven per fer aquestes coses d'aquella època tan nefasta com de moment aquesta encara no. La Carme Sansa. Hola, bon vespre. Doncs sí, Maria Aurèlia Capmany i el Xavier Romeu van escriure aquesta peça de teatre parlant de Francesc Layret, com ha dit la Pepa, advocat dels obrers de Catalunya. Francesc Layret era un home de míting, de veu robusta i càlida, d'oratòria apassionada. Argumentava amb lògica impecable i res del que passava al seu voltant el feia canviar de rumb. Un discurs als obrers de Francesc Layret, segons Maria Aurèlia Capmany, hauria pogut anar així. No, jo no tinc por. No puc fugir i, a més, de qui voleu que fugi? Els provocadors no en saben d'aguantar el cop si vosaltres els planteu cara. I n'hauríem d'aprendre de plantar cara als provocadors. En sortiran sempre de totes bandes. Avui han vingut a provocar-nos amb dispars de pistoles. Un altre dia serà amb mentides i calúmnies i fàcils ironies. Heu d'estar preparats per rebre'ls amb arguments, amb raons que són la nostra força. Nosaltres reclamem la llibertat per Catalunya perquè volem ser responsables en la lluita que vosaltres, els treballadors de Catalunya, manteniu en el front del treball. I com a catalans i com a republicans, sabem que la república no ens basta si no ve acompanyada amb la garantia de la pau social. Per això he recomanat que el nostre partit republicà s'adherís a la Tercera Internacional, perquè el futur del nostre poble l'han de forjar les mans que treballen, i només els homes que treballen als camps i a les fàbriques saben què vol dir la fidelitat. Francesc Layret va començar lluitant per Catalunya i va descobrir ben aviat que només li podia ser fidel si feia causa comuna amb el poble. Quan defensava la Universitat Catalana, la projectava oberta a tots els catalans, sense distinció de classe. En Layret no ho devia pensar gens, no hi devia pensar gens en la pròpia mort. I no per falta d'imaginació, com sol passar a la gent temerària, sinó perquè estava tan convençut de l'eficàcia de la raó i de la validesa dels seus arguments, que s'havia plantejat tota la seva vida com un plet. La seva visió de la política tenia l'empremta de la seva vocació d'advocat. Pledejava pels obrers en contra dels amos i pledejava amb els obrers contra les seves pròpies debilitats. Els homes del sistema van veure que no es deixaria assimilar fàcilment i el van matar. Adéu. I volem acabar tal com hem començat, recordant de nou a la Montserrat Carulla, amb la seva pròpia veu d'exemple, coratge i futur. Que siguin per totes. Visca la terra! Viva! Hi ha persones que han millorat la vida de generacions senceres. Sovint no semblen herois, però ho són. Persones que un dia van agafar les regnes del seu destí,
per damunt de les lleis i per damunt de les pors. Fent-ho, van canviar el curs de la història. Les van desprestigiar i les van ridiculitzar. Però cap llei no va poder aturar la tenacitat de milers de persones juntes que un dia van decidir construir el país que volien. Hi ha moments en què cal canviar el curs de la història per dignitat, per justícia. Ha arribat el dia de canviar el curs de la nostra història. Els catalans també podem construir un país millor, més just, pròsper i lliure. I ho decidirem democràticament. Diran que no és important, però tu saps que és necessari. Diran que no hi tenim dret, però tu saps que és legítim. Diran que és impossible, però tu saps que és possible. Tu ho pots fer possible. Junts ho farem possible. No!